Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu, Marieta, Marieta, pregunteu-li com se diu, Marieta de l'ull viu. Jo te l'encendré, el tio, tio fresco, jo te l'encendré, el tio de paper. Tu me l'encendràs, el tio, tio fresco, tu me l'encendràs, el tio de paper. Som els cavallers, llest, llest, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, la mà dreta entra en acció. Un, dos, tres. Som els cavallers, llest, llest, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, el peu dret entra en acció. Un, dos, tres. Som els cavallers, llest, llest, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, el peu esquerre entra en acció. Un, dos, tres. Som els cavallers, llest, llest, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, tot el cos entra en acció. Un, dos, tres. Som els cavallers, llest, llest, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret al salt porró. Atenció, cavallers, que s'acosta un elefant. Mireu allà dalt en els estels que hi ha, és un gros animal que amb bicicleta va. És un elefant, i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. Molt bé, nois i noies, nens i nenes, cosins i cosines, ara ho farem una miqueta més difícil. Ho farem només amb la lletra M. Un, dos, un, dos, un, dos, tres. Que ja és un gros animal que amb bicicleta va. És un elefant, i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. Té una cua al darrere i una trompa al davant. Té una cua al darrere i una trompa al davant. Cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc, faig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc, vaig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. Hi ha una
carrer Urgell cantonada Borrell i fan xurros petits, i fan xurros petits, i la gent al passar se'l volia menjar. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell cantonada Borrell. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell cantonada Borrell. I fan xurros mitjans, i fan xurros mitjans, i la gent al passar se'ls volia menjar. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell cantonada Borrell. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell cantonada Borrell. I fan xurros gegants, i fan xurros gegants, i la gent al passar se'ls volia menjar. No hi ha parada de xurros al carrer Urgell cantonada Borrell. No hi ha parada de xurros al carrer Urgell cantonada Borrell. Perquè són paral·lels, perquè són paral·lels, i la gent al passar no en podia menjar. Estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Perquè... La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què, sabeu per què, sabeu per què em vaig cremar. Sabeu per què.